Deltebre ja utilitza la seva pròpia moneda, l'Eurodelta. L'Ajuntament ha repartit 550 eurodeltes valorats en 6.930 euros a 22 famílies distribuïts en bitllets de 5, 10 i 20, que podran bescanviar a 64 negocis i establiments de tot tipus del municipi. Aquest ajust es demana trimestralment i, segons la situació econòmica de cada demandant, podran rebre entre 120 i fins a 300 euros. A hores d'ara ja hi ha 27 sol·licituds més que s'estan tramitant per optar als Eurodelta. Les persones que es poden beneficiar d'aquesta moneda, que poden sol·licitar aquesta moneda a l'Eurodelta, han de ser persones que hagin tingut o hagin patit un ERTE a la seva empresa, o persones que treballen per compte propi o per compte d'un altre, que hagin tingut una reducció dels seus ingressos, persones vulnerables econòmica o socialment, persones també que tinguin a càrrec fills o filles, o siguin tutors legals de persones entre 0 i 18 anys que estiguen cursant estudis als centres de formació. Totes aquestes persones que tinguin aquest perfil i que complissin una sèrie de requisits econòmics poden demanar aquest Eurodelta. Totes aquelles persones beneficiàries, en aquest cas, podran anar a tots aquells comerços participants per poder bescanviar aquests vals. Recordem que no només són aquests comerços essencials d'alimentació, sinó totes aquelles activitats i serveis que poden ser des de perruqueries, centres d'estètica, botigues de joguines o simplement tallers mecànics. L'Eurodelta compleix les dues premisses, perquè te permet ajudar, per una banda, a les persones que així ho requereixen i, a la vegada, ajudar als comerços locals de qualitat. L'Ajuntament del Tebre fa una crida a tots els establiments perquè s'adhereixen a la xarxa de comerç que accepten els Eurodeltes, una moneda que ha vingut per quedar-se. De fet, als pressupostos municipals del 2021, l'Eurodelta ja té una partida inicial de 120.000 euros.